que s'ha deixat falta. Mielkarski. I podia haver produït penal. Velasco deixa per a Silvani. Silvani intenta llançament a porta. És el millor llançament que veiem en este primer temps. Arriba al minut 42 el tir de Silvani, que troba resposta en el porter Raúl. Portava molta intenció el llançament. Ahí tenen l'argentí, controla i colpeja. Pues pot ser ja una de les últimes jugades d'este primer temps. Es trau la falta. Baló temperat i Raúl sense problemes. Mira com li ha agarrat el baló. I quin gol, correcte. Ja que veure el que és el futbol. Sí. De quina forma més tonta acaba de pujar el 0-1 al marcador. Mielkarski. Lo que no ha fet com a futbolista tècnicament ho acaba de fer una jugada de picardia. S'han quedat tots gelats i bocabadats. Ja tenim gol que anirà rodant esta setmana per ahí. No sé si ha hagut picaresca en l'aspecte de Mielkarski. Lo que sí que ha hagut és, no sé, moltíssima inexperiència el Raúl, encara que és l'home ja... Ara pregunto jo, Roberto, si el jugador arranca per darrere del porter, no podia haver dit així de fora de joc? El baló està en joc i ell ve des de darrere del porter? No, una vegada el baló, el porter el té les mans i el reté, encara que anteriorment estiguera en una posició... Anem a veure, els pròxims partits van a marcar la línia que va tindre el... Podia arribar el gol del Leganés. Que eixida mala, roïn, ha fet Estelea, i que oportunitat per al Leganés per a igualar el partit, i no ha pogut. Ahir veiem a Estelea com va... A per Figues. I després Merino ha rematat. El remat de camp no ha sigut lo bo que tindria que haver sigut. Vol pujar la banda Òscar, l'acompanya Lupidio. Òscar i Lupidio. Pot eixir del retall Òscar a terra, ha de marcar falta perquè ho dia l'àrbitre assistent, dona l'avantatge, es fa la centrada, la passada des de darrere i la intervenció d'Estelea, que acaba d'avortar el gol. Estelea li havia ficat molt bé el peu el jugador del Leganés, ahir el veurem. Ángel Merino li torna la pilota a Pachón. Pachón que xafa àrea, fa una bona passada, atenció a la possibilitat de gol per al Leganés, torna a salvar Estelea. Ha eixit fort i enrabietat per al 23. Si no hi ha targeta per eixa patada, no sé ja quan la va haver, no sé. Ahir veurem el moviment, que bé se desfà, que bé es gira i que bé fica. Un àrbitre polèmic, atenció, Mielkarski. La tinc gravada en la ment, ha sigut esta pilota, crec que ha sigut ell de primer toc en l'interior, igual que ha volgut controlar, que no ha sabut controlar-la bé. Atenció Lupidio, alça el cap, Silvani en posició de remat, arriba també Velasco. Pilota difícil que ha tret molt bé Raúl, l'ha enganxat. Teixeira que remata, pega el baló, va donar la sensació que en el cul de Llorente. No s'ha complicat a l'hora de canviar l'orientació del joc. Velasco, amb ganes, amb força, Velasco, segon pal, la pilota que es passeja per davant de la ratlla de gol. Saben que el Leganés és difícil que es faci mal, però que se'l pot fer. Mira, ha hagut una posició, gol. Acaba de pujar el gol de l'empat al marcador. El gol és vàlid. Estaven comentant-ho. I el seu autor és Arteaga. És l'home que estava buscant el gol a més insistència. Una cadena d'errors en defensa, que si teua, que si meua, i Estelea ho acaba d'arreglar. Ha estat molt indecis, molt insegur. Mira, esta dedicatòria és per a Babasule, el jugador negre que havia estat en el Mallorca i en l'Ourense. I el seu han ficat difícil, que és el que estàvem comentant. Ahir tenim la pilota, la indecisió d'Estelea, lo mal, ara li la pilota en el braç, molt mal. Molt mal. I es pot costar molt car al Salamanca aquesta jugada. Ha fallat Llorente. Estan anunciant un canvi per megafonia. Jugataire. Es converteix sempre en la referència al mig del camp. Monteanu, que volia rematar, i arriba el gol de Sandro.
fort. Sandro, que no havia aparegut, acaba de posar el cap i acaba de fer l'1-2. I molt bé, que ha ficat el cap, ha dirigit la pilota amb molta qualitat. I estàvem comentant que no l'havien pogut nomenar perquè no tocava la pilota i l'ha tocat per a fer un gol. Això sí que ha sigut un gol. Ahí està Sandro Lanjareira, l'1-2. I ara ja, si tenen una miqueta de cap i saben fer les coses, ja és difícil que li se'n vagi el partit al Salamanca. Ja és difícil perquè ja dic que les forces del Leganés ja estan justes. Ixa fogositat, ixa agressivitat es perd i ja la qualitat és la que mana. En un camp gran i que té molt de recorregut, lo normal és que el Salamanca... I que a les 9 de la nit, per Canal 9, els oferirem el partit Deportivo Málaga. Atenció al tir de Silvani. Serà l'última acció. Ahí està. És l'última. Roberto, un dia més. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. A tots vostès també. Recorden que es deixem en la companyia de Xavi Blasco i el programa La Lliga i que tindran més futbol a partir de les 9 en directe des de Riazor, Deportivo Málaga. Això ha sigut tot. Al remat, Leganés 1, Salamanca 2. Fins una altra.